Sabies que la manera d'obtenir la llenya per fer embarcacions ha canviat tant com les mateixes embarcacions? Abans anàvem a la guerrilla, o s'anava a la guerrilla, se seleccionava la llenya, se marcaven en plantilles, aquesta llenya després se baixava en carros, després en camions. I avui en dia tot això, amb la globalització, a través de internet, te posen en contacte amb la mateixa distribuïdora d'aquí amb explotacions forestals tant a Àfrica, sud-est asiàtic o Amèrica, i ells ja te duen la llenya tractada. És un problema mediambiental menys sostenible i no han de veure mai fins a quin punt és viable seguir de la mateixa manera. No han d'anar en els xarros, però al manco són poc més conscients del producte de proximitat, així com ho són les nostres embarcacions, hauria de ser el material en què fem feina.